El primer equip de la Unió Esportiva Porqueres enceta una nova etapa amb relleu a la banqueta. El que ha estat tècnic del conjunt blanc i vermell des de l'estiu del 2014, Àngel Roig, ha decidit no continuar en considerar que ja ha tancat un cicle i el club s'ha mogut ràpidament per trobar-li substitut. El nou entrenador serà un altre a l'empordanès, en aquest cas l'escalenc Gabriel Maragall. Maragall, que no tenia equip després de deixar l'agrupació esportiva Roses al final de la temporada passada, ha arribat a un acord amb la Unió Esportiva Porqueres per dirigir l'equip en el seu segon curs consecutiu a segona catalana. No serà gens fàcil superar els registres aconseguits la temporada del debut, en què el Porqueres s'ha salvat sense patiments i ha acabat vuitè amb 52 punts. El nou tècnic porquerenc té un llarg currículum com a entrenador. Va començar el seu periple per les banquetes a Sant Hilari, on va romandre-hi tres temporades, en les quals va dirigir l'equip a l'antiga primera regional. Després va passar per la Unió Esportiva Olot, també a la mateixa categoria. La temporada següent ja va fer el pas al futbol femení i en dos anys va aconseguir un històric ascens a Superliga com a entrenador de l'Estartit. La següent parada de Gabriel Maragall va ser a l'Escala, on va tornar a entrenar a primera regional. A inicis de la temporada 2009 va fitxar per l'agrupació esportiva Roses i allà va estar-hi dues temporades i mitja en què va ser el màxim responsable de l'equip a primera regional, segona regional i segona catalana. Destacar que el 2011 el Roses va quedar campió i va assolir l'ascens a la nova segona catalana encaixant només 11 gols. L'any 2012 va fitxar pel Figueres on va entrenar el filial a tercera catalana i també el juvenil. El 2014 Maragall va tornar a l'agrupació esportiva Roses on va estar-hi fins a finals de la temporada 2016-2017.